Què? Que el rei Duli! El meu germà Pato diu que les convida totes dues a la festa de comiat del meu oncle. Esteve, que hem de parlar dels espectacles de gran format i dansa en un entorn de petit format. Molt bé, bé. La temporada que es presenta, penso que és una temporada molt interessant, moltíssim, amb els espectacles de gran format que ocuparan la programació d'aquesta temporada. A mi em semblen excel·lentment triats, són espectacles de molta qualitat, variats i que sobre el paper doncs, donen peu a que un estigui interessat en anar-hi. Jo mateix he comprat diferents abonaments perquè em sembla de les temporades més interessants de la programació que hi ha fins ara. Era tarde para tu costumbre. Pero al abrir las contraventanas aún pensé que pudieras estar dormido. 5 hores com Mario és un clàssic que jo fa potser 30 anys que vaig veure i que ja em va impressionar, i per tant veure Lola Herrera a la seva edat, que deu ser una senyora i veure-la avui doncs, encara fent aquest espectacle, em sembla que és de primeríssima, jo recordo que em va impactar el seu temps. Aquest bosc es diu el Bosc del Gall, perquè jo ja era aquí abans de que nasquessin la major part d'aquesta colla de fills de la gran puta. La sorpresa del Jerusalem, que ha sigut una de les sorpreses del GEC d'aquest any. La diversió de l'habitació del costat, que em penso que serà una obra molt divertida, perquè el tema doncs, dona per ser molt... Per tant, és una programació molt engrescadora, Perquè no ens creu, Mònica. El meu fill no em creu. El nostre fill no confia en els seus pares i es refia més d'una cosa mig esquimal. Que no l'ha enganyat. Millor calla, D'això se'n diu madurar, Mònica. A mi m'agrada molt el teatre. Faig teatre i m'agrada molt el teatre. Soc un apassionat del teatre. Jo no m'hi he dedicat professionalment, però fa molts anys que faig teatre, i m'apassiona totalment. La dansa t'atrau, també? Tenim el Trencanous, que em sembla que és un clàssic, per tant, és engrescador. Igual que l'òpera, podem veure la Ventafocs. Em sembla una programació excel·lent aquesta temporada del Teatre Auditori.